Fado de la desesperança. La mar remuga. Avui no res tan calma. Les ones ballen al compàs d'un nou fado. La veu de la cantant, esquinçada i sentida, sacseja mil i una notes que tenyeixen la nit d'una tristor profunda, amarga i absoluta. Ara, el matí fa presència tímida als carrers i molts parlen discretament del fer del dia. El diari del cafè francès Bonjour té un plec, petit, a manera de punt de llibre que delata la secció de necrològiques al paper fresc. La pel·lícula de terror torna a les pantalles. Els protagonistes no han rebut cap sou. Humils, tan sols demanaven ajut als déus, tot deixant el seu destí en mans de la natura. Ella, bonica i cruel alhora, dictar sentència. Governs hàbils per fer calaix i per signar-se llueixen vestits daurats fins al moll de l'os, tacaix d'indiferència i càbales numèriques dormen a l'aixopluc i en pau, perquè ells mengen a diàriament i se'ns follen diàriament. Amén.